Soc Carmen Alberola, soc metge patòleg de la sanitat pública i recentment jubilada. Soc sindicalista i socialista de cor. I vinc ací perquè hi ha moltes coses que no m'agraden, però només vaig a dir dues coses que són molt importants. Una, la llei de l'abort, i l'altra, la pèrdua dels drets de benestar social. En aquest punt voldria recordar i tindre un record molt carinyós a l'Ernest Lluch, perquè quan ell va ser ministre nostre, quan l'Ernest va ser ministre nostre va tindre tot el període més important de logros de sanitat i ara tots són retalls i volem seguir i tornar al puesto. I l'altra, la llei de l'abort, perquè pense que és una cosa molt important, que no és de gust de ningú l'avortar i que és una necessitat i va molt unida a altres coses com són la dependència i el poder fer la dona el que pensa. I per això me sume a la teua candidatura i al teu equip i recolze el que sigues president de la nostra.